Hola, Amic Santi. Jo la meva experiència amb el càncer va ser fa 12 anys, vaig tindre un càncer de bufeta, i llavors em van dir que m'operarien i que bueno, hi havia dues opcions. L'opció bona que per mi era que volies fer pipi pel penis, no? I l'altra seria una urostomia, i bueno, ja al final no va poder ser la primera opció, va ser l'urostomia. I bueno, la realitat va ser bastant traumàtic. Vaig estar 10 mesos amb la quimio, després la ràdio, i el problema va ser que bueno, jo tenia moltes ganes de normalitzar les coses, no? De dir, bueno, jo tinc que tirar endavant i tal. Però clar, després cada matí em veig, quan vaig rentar-me la cara i això, i veig la bossa i clar, aquest dany col·lateral m'està fent molt mal. És preocupat, sempre estic preocupat perquè no hi hagi fugues, que no es noti, és un rotllo. Després, quan tinc que anar de viatge, doncs clar, tinc que planificar molt, no com abans, dir, mira, poso roba interior, una camisa, un pantaló i ja estic. Ara tinc bosses per dormir, bosses per si estic tot el dia fora, bosses de recanvi per si, jo què sé, encara que sigui un dia, porto un historial d'això més que d'una dona. I això és el que a mi realment em molesta. El que més, bueno, que tinc problemes amb la pell al costat de l'estómac, també, però bueno, això, gràcies a la infermera que tinc, se va solucionant, no? I per aquest costat estic content. També estic content perquè estic viu, perquè l'altra solució jo crec que m'haguessin mort directament. O sigui que la meva vida és una mica trista. Després la meva dona també va morir de càncer, o sigui, tinc una història del càncer bastant propera. Jo era padrí d'un nen, va morir als 12 anys amb un tumor cerebral. O sigui que jo sé bastant de càncer, però bueno, és la història que hi ha, no hi ha més solució i tirar endavant, que la vida és molt maca.